A continuació, 180 segons. El programa de debat de Ràdio Ciutat de Tarragona. Molt bones i benvinguts a 180 segons, un programa de debat que pretén parlar de l'actualitat tarragonina amb temps reduït i respecte de l'opinió rival. Molt bona, Robert. Molt bona, Òscar. Avui debatrem de dos temes molt, molt caldents, sobretot un, però amb el principal seran els candidats, sobretot a les eleccions nacionals del dia 10 d'aquest mes, d'aquest de novembre. Però per començar, comencem amb un altre que possiblement ens toca molt més de prop, que són les infraestructures que aquests senyors possiblement defensaran, en aquest cas a Madrid, les infraestructures que tenim al territori. Doncs amb el tema d'infraestructures podem parlar abastament del dèficit que acumulem a la ciutat de Tarragona i a tota la província, no? Ja fa uns anys que es va constituir un grup de pressió pel tema del corredor mediterrani. Tenim també doncs, el dèficit de l'A27, el dèficit de l'AP7 i seguim amb el mateix problema en quilosat de sempre, no? Bé, les infraestructures que depenen de l'Estat, en aquest cas, serien dos principalment. Una és el corredor mediterrani a través del tren d'alta velocitat. Una altra seria la 27, que diguem que seria el que ens podria unir a l'eix transversal conjuntament des de Barcelona cap a Lleida. I el que sí que és ben cert és que possiblement l'Estat, en molts casos, les seves inversions no han sigut la suficientment, en aquest cas, àmplies com per poder donar cobertura a tots aquests dos serveis importants. Bueno, parlem d'infraestructures i el que hauríem de parlar és d'economia en general i parlar sobretot també de connexions, no? O sigui, el trànsit de persones, el trànsit de mercaderies avui en dia en el món global és quelcom hiperrellevant. I el que necessiten les empreses, el que necessiten les persones, el que necessiten les institucions és tindre comunicacions ràpides i eficaces. Tenim un tren a Tarragona que sempre està en retard, tenim infraestructures que estan sobrepassades pel volum de vehicles o pel volum de persones, i a més tenim doncs el greuge comparatiu de que altres zones de l'Estat resulta que tot això ja ho tenen resolt i a més de forma gratuïta. Jo no crec res més que la denúncia, no? Sobre el que és l'estat de les infraestructures a Tarragona i de les inversions mal fetes o no fetes per l'Estat. Bé, al final hi ha una realitat, que és que Tarragona, indubtablement la nostra estació de tren com a tal no existeix. La que tenim des d'Adif està infrautilitzada i fins i tot infravalorada amb tots els seus serveis. L'estació que ens van comprometre en el seu moment està a 7-8 quilòmetres de distància del centre de la ciutat, amb la qual difícilment té una sortida habitual. La A27, que venia de ser un eix entre un port marítim com el nostre i un port sec que podíem tenir-lo més endavant, la veritat és que a dia d'avui es troba a les muntanyes del Col de l'Illa, sense poder acabar-lo, encara que han iniciat aquesta setmana, crec, les voladures inicials, però la realitat és que, bueno, ara mateix tenim una mancança important, però també és veritat que és un reclam que estem fent des de fa molts anys i que realment no hem sigut capaços, tant per un govern com per un altre, com el de casa, com el de fora, de posar-li fil a l'agulla i de tenir en compte que això seria prioritari per al nostre desenvolupament econòmic. Sí, aquí hi ha diverses iniciatives que pensen doncs, que per resoldre el problema el que s'hauria de fer és tirar pel dret i construir nosaltres mateixos les infraestructures, sobretot cara nord, que és el gran mercat que tenim a través de la Unió Europea, i el tram aquest de Tarragona a Barcelona, intentar de totes que entre l'empresariat i les institucions catalanes poguéssim arribar a un acord i fer-lo de mutu propi sense esperar que algú ens doni les molles, no? El problema que tenim és que a l'Estat, a Madrid, només pensen de forma radial. Imagina't, no? El corredor mediterrani el podríem posar inclús pel mig de la meseta, coses que són aberrants, que cap estudi de seriositat ha arribat mai a una conclusió com aquesta, i que continuem amb aquesta idea, no? El que deies tu, per exemple, de l'AVE, no? Que l'AVE està pensat per anar de Lleida a Barcelona, i el que havia de passar per Tarragona, que és el Barcelona-Tarragona-Barcelona València-Tarragona-Barcelona, encara ni està ideat, no? Bé,
Està clar que hi ha un grup de gent que possiblement, amb unes ideologies i amb un criteri, possiblement a Madrid sí que poden pensar en això. No és tothom el que pensa així. De fet, si no, no s'haguessin iniciat mai les obres de l'A27 i, en aquest cas, en diferents trams, perquè hem de recordar que començaríem la tercera etapa de l'A27, amb la qual significa que a Madrid hi ha gent que també pensa en nosaltres i que pensa en nosaltres indubtablement com una forma d'inversió i de tornar, en aquest cas, a tenir un eix, torno a repetir, per vincular el port sec, que seria l'interior, com el port d'aigua. Important també l'estació de l'Abre. L'estació de l'Abre ha sigut un error de criteri. No podem deixar d'oblidar que això han passat diferents governs de diferents colors, de diferents ideologies polítiques, i que al final aquesta estació no hi és a Tarragona. Indubtablement s'ha de reivindicar una estació que estigui vinculada, possiblement no directament, sinó amb un vincle amb l'estació actual, i a partir d'aquí s'hi construir la del futur. Bueno, jo crec fermament, per concloure, que el que necessitem és solucions, i les solucions passen per tindre unes infraestructures de qualitat, unes infraestructures modernes que connectin Tarragona amb el món, i el món pot sortir per mar, per aire o per terra. Per terra, avui en dia, estructures viàries, com poden ser ferrocarrils o poden ser cotxes, han de ser prioritàries i han de tirar cap amunt, així de fàcil. Bé, el que no estic disposat és a tornar a cometre l'error ni de l'AVE, ni d'un que jo crec que és molt més greu i que ens ha tocat a tots la butxaca, que ha sigut el de les autopistes de Catalunya. Les autopistes de Catalunya, possiblement per una idea com la que tu estaves manifestant abans, de que tirem nosaltres a dia d'avui continuem amb autopistes que continuem pagant un peatge que la resta d'Espanya no ho estan fent, possiblement per avançar-nos, possiblement per no esperar, possiblement per no gestionar bé i si ser capaços o voler anticipar-nos possiblement a la realitat. Molt bé, Robert, doncs ara tocarà parlar de les eleccions del 10 de novembre, eleccions estatals i els candidats que presenta la circumscripció de Tarragona i en particularitat de la ciutat, no? Bé, comencem parlant indubtablement que hi ha molts de candidats, i la veritat és que ja se'ns fan molt familiars, no? El fet de que cada molt poc temps hi hagi unes eleccions generals, pues, per desgràcia, ens fa que possiblement la gent ja no tenim il·lusió, i ens costa cada cop més anar a votar, i sí que és veritat que els candidats, independentment del perfil polític que tinguin, la veritat és que s'han convertit una mica en intentar arribar a Madrid per defensar, no sé ben bé el què, que després ho acabarem d'estendre, però intentar arribar a Madrid. Sí, bueno, ens veiem abocats a unes noves eleccions perquè resulta que els partits estatals no han arribat a cap mena d'acord en el temps i forma, i doncs hem de tornar a anar a votar el proper 10 de novembre. Això, doncs, com bé deia el Robert, ens implica a tots i ens obliga a triar entre persones que ja han estat escollides o entre, doncs, circumstàncies que ningú de nosaltres ens agradaria haver viscut, no? Bé, per circumstàncies que totalment no són polítiques, jo la gran majoria d'ells els conec personalment, exceptuant amb un candidat que és veritat que no he tingut tracte amb ell, i la veritat és que tots segurament són gent del territori, gent que fan la seva feina i que possiblement poden defensar els interessos. Al final no hem d'oblidar que els polítics no deixen de ser les nostres veus amb un hemicicle, en aquest cas, en el que s'han de sentir, no? La veritat és que bueno, la composició és de gent molt experta, com podria ser el Joan Ruiz pel Partit Socialista, com podria ser el Ferran Bel pel PDeCAT, en aquest cas, o per Junts per Catalunya, que des de fa molts anys ha sigut alcalde de Tortosa, com el Jordi Salvador, que ha sigut un líder sindical, no? I després els altres dos, d'alguna manera, tant del Campo com Ismael, possiblement són més nobles amb els seus, no? Jo el que sí que d'alguna manera aprofitaria és per demanar-los que realment defensin els interessos dels tarragonins, independentment de les banderes i dels colors. Doncs bé, el proper diumenge 10 de novembre ens veurem obligats a anar a votar de nou, cosa que en algun moment a nosaltres ens han, d'alguna manera, ens han criminalitzat, no?, per fer votacions no legals o alegals o que no estaven aprovades per estaments majors, i ara sí que hem d'anar per sí o sí. Resulta que tindrem dues paperetes, una papereta rosa i una papereta blanca. La papereta rosa és una cosa que es diu Senat, que encara a Tarragona no sabem per a què serveix, perquè si hi ha una cosa que hauria de tindre validesa és de tindre una representació territorial de les persones que, diguéssim, lluitin pel nostre
territori, per al nostre camp, per a la nostra província i per a la nostra ciutat d'una forma fehaçent, no? I resulta que això no existeix a Madrid, o que el que fan no és això. I després tenim lo del Congreso, pues que, com bé has dit, els candidats ja són els que són i que haurem de triar d'alguna manera doncs, a qui ens representi millor. Bé, intentaré separar en dos bandes aquest minut que tinc d'alguna manera. Una seria la de l'obligació, no en tenim cap, Òscar, no en tenim ni tu, ni jo, ni ningú tenim cap obligació d'anar a votar. El que sí que és cert és de que jo només quedaré una frase que la deia el meu avi, que en pau descansi, va morir fa 3 o 4 anys, en la que em va dir que no deixessin d'anar a fer alguna cosa que amb ell quasi li va costar la vida. Amb la qual jo intento sempre que tothom i la gent al voltant continuarem votant i intentarem anar, encara que molts cops sigui per un tema de desencant. I per segon terme, al final, el fet de que es votés d'una forma, bueno, jo no diria que il·legal, sinó d'una forma fraudulenta, jo crec que es va fer, aquesta votació indubtablement estava sota un reglament que, curiosament, hi ha molta gent que diu que indubtablement se podia haver fet d'una altra manera, però sí que és cert que fer-lo les coses de pressa i corrent i segurament amb marxes forçades ens va portar a aquesta situació que a dia d'avui vivim en aquest país. Sí, sembla que siguin unes eleccions estatals, però el nucli dur resulta que és Catalunya, no? I estarem escoltant doncs, pros i contres del que passa al nostre país. Dur a votar, jo trobo que sí que hauria de ser una obligació, però el que sí que segur que és una responsabilitat, com bé deia el teu avi. I per tant, doncs, s'hi ha d'anar i s'ha d'intentar exposar el nostre parer. Important la dicotomia entre Catalunya i Espanya, entre que nosaltres volem ser representats d'una manera a Madrid, però la representació ha de ser per realment demanar uns drets i unes llibertats que a dia d'avui estan amenaçades i que poden estar molt més. I per tant el que hem de fer és omplir les urnes de vots i de la indignitat que ens atesora. I és un tema també de democràcia, és autoritat, que és el que ens estem trobant avui en dia. Sí, de fet, la democràcia possiblement d'alguns partits que també demanen la independència possiblement està sent aquesta, no? El fet de saber on tenim que anar a defensar aquesta situació, no defensar-la en altres llocs en el que possiblement no tocava, ens hem vist tota la societat catalana, principalment abocats, i sí que és cert que a dia d'avui ja n'hi ha formes, i sobretot d'algun partit independentista en la que diu que possiblement sí que hem d'anar a Madrid i realment negociar allà i possiblement treure coses positives d'allà, no treure coses positives d'aquí. Bueno, tenim ara com a conclusió que hi ha diferents partits que es presenten, ens arriben les paperetes a casa, a vegades sense inclús demanar-ho, no? Aquestes coses tan, tan surrealistes d'Espanya, i el que hem de fer doncs, és doncs, treure ànims d'on sigui i reivindicar que el vot a qualsevol part del món és quelcom que, a banda de ser una responsabilitat, és una cosa de dignitat.